senyor. Doncs vinga, va, som-hi. I entre tots ens ajudeu a cantar, eh, que diu. I diu que hola, com esteu? Sí? Esteu bé o esteu malament? Doncs quan nosaltres preguntem hola, com esteu, heu de dir molt bé, a veure tots. I un, dos, tres, i diu que hola, com esteu? Espero que vagi tot bé. I diu que hola, com us va? Espero que vulgueu cantar. Doncs si esteu bé, tothom aixeca una mà per aquí. L'altra mà ens fem per allà. I amb les dues mans ens ajudeu a picar la manja així. I diu que hola, com esteu? Espero que em vagi tot bé. I diu que hola, com us va? Són voluntaris, per tant, cuideu-me'ls molt. Cuideu-me'ls molt, que només són voluntaris. Són genials. Fantàstics. Són gent que sempre que intenten ajudar el màxim possible, a canvi de res, que penquen moltíssim, que acaben molt esgotats i que deixarien un bon aplaudiment al final de la Festa Major. Jo penso que sense els voluntaris no farien moltes coses perquè són qui fan major part de Festa Major. Hi ha moltes coses que ho fan ells, i acaba molt tard, i s'acaba molt tard, i moltes coses més. Són persones que dediquen molt de temps, molt d'energia i que, bueno, són el millor del món. Voleu humil. Els voluntaris són els que fan que la Festa Major sigui increïble. S'ocorren molt, eh? Increïble, magnífica. Són bones persones i els putos amos. Sí, putos voluntaris. Thank you.
poquito me calma para decirte muy fuerte, oh, no. Guapa, guapa y guapa, tu cara careta, no van a caer más hombres y a tu guapa, y te diría hasta la muerte, guapa, guapa y re guapa. Vídeo.